Els centres assistencials del grup Asproseat inclouen un gran ventall d'activitats artístiques en el seu programa com a eines per facilitar l'expressió de les persones ateses i com un espai de creixement personal i promoció de la seva autonomia. El centre ocupacional Asproseat Cornellà, que actualment atén a 28 persones amb discapacitat intel·lectual, ha enfocat unes sessions de l'activitat artística en l'obra del pintor Piet Mondrian. Yo me llamo Natividad Fernández. Hemos hecho pero hemos hecho está el amarillo, el rojo y el azul. Ese mural es donde trabajo yo, Asproseat de Cornellà. Toucans lazing in the trees, busy birds and honeybees, cooling by the waterfall, a symphony of